Avui a Mercat de Vida anem a descobrir una mica més l'ànima del Mercat Central de Tarragona. Avui sortim a comprar a Conserves i Olives Balaguer. Benvinguts a la pesca salada de Balaguer. Perquè abans la pesca salada aglutinava tot, bacallà, olives i tot. Però més endavant va canviar, que la pesca salada és una cosa i conserves és una altra. Però antigament la meva àvia va començar a negoci amb venint ous, llegum cuit i tot pesca salada. I la meva mare va seguint els ous i la pesca salada. Després van canviar els saladers i van posar pesca salada i conserves. I van fer una parada de pesca salada i conserves. Van deixar els ous i la llegum van deixar. O sigui, tota la vida ha sigut de la meva àvia, venint tots els mateixos productes, o sigui, no han canviat. De tota la vida de negoci familiar. O sigui, jo ho vaig seguir, cosa que ara les cases no ho segueixen els crios, van a estudiar, van a fer coses, jo no. Jo soc de tota la vida al mercat, m'he criat al mercat, els meus avis, la meva mare, els meus pares, i tot sempre i mercat. O sigui, la meva experiència laboral ha sigut al mercat, saps? Jo vaig començar que era un marret que estudiava i venia els avis a ajudar-los a fer els recados, a portar coses, i després estudiant, portant la carro i tot, ajudant amb ells. Però després, fins als 18 anys, vaig començar aquí plenament arrere del mostrador, o sigui, porto un grapat d'anys. Ara aquest temps una mica d'esqueixada, una esqueixadeta amb 4 olivetes, un tomaquet i ja està barrit. 4 fazolets, ja fas un empedrat o qualsevol cosa, ara per aquest temps així fresquet, o sigui, per passar el pas. És d'Islàndia, la que gastem aquí, que és més blanquejat, i el que manipulem és tot el que és lloms de filet, cues, les cues, la ventresca i els trossos manipulats, sense espina. És el que gasta més la gent, llom sense espina. Antigament s'agastava més les peces senceres, avui en dia el que més demana la gent és el llom ben sense espina i tot manipulat bé. L'important és perdre la gana i l'alegria. Tinc gran varietat d'olives de tota la península, de les d'aquí, les d'Aragó, alberquines, les sevillanes d'Andalusia, tot és producte nacional, i només tinc unes que són de fora, que són les que es venen molt, són aquestes de la calamata, que és la grega, que és un producte ja... Aquesta és la calamata, que és l'oliva que és la forània, que diuen, que es ven. Per la dieta mediterrània les olives no són imprescindibles. L'únic que això és menjar en moderació, com totes les coses. Anant fent i anant posant, sigui les olives i de tot. Són les olives bombes per gent valenta i amb força gana. Pels aperitius i pels amics per donar bona sorpresa. Aquí porta, a part del bitxo i el picantet, el perot vermell, i herbes especials, aromàtic i tot, i pica. Quan venen els turistes es carreguen d'olives per marxar allà. I seitons també s'emporten molt quan se'n van a casa seva. S'ha ben sortit. Clar, quan veuen això, tan varietat aquí d'olives, al·lucinen perquè, clar, a Alemanya i altres països no hi ha tant sortit d'olives. Hi ha les 4 envasades en llauna i en pots, però així no... Clar, que no és el mateix que els envasats en vidre. O sigui, cada producció fan el seu toque de gràcia, saps? La gent del mercat compra al mercat, i aquí al mercat el producte estrella és el peix fresc. Llavors, clar, la gent vindrà un cop a la setmana, 2 cops a la setmana a comprar peix fresc. I del peix, tots els que estem al voltant d'ells, és el tarannà, saps? O sigui, que venen al mercat 3 cops per setmana segur, a carregar. I llavors compren olives, compren això i compren l'altre. Però el reclam aquí al mercat és el peix. Més a part del tracte humà que tenim nosaltres, familiar, o sigui, és tot la vida, No com les màquines d'anar a pagar el caixer i pagar, ni saludar, ni parlar, ni fer la conversa d'aquesta situació, d'aquests acudits. O sigui, el tracte humà que fem. Si dones una volta per aquí, és la segona casa per nosaltres. Els que convivim més temps, que som els que venem, els que treballem per aquí, perquè es passem més rato aquí que a casa, saps?
És una segona família.